Bueno, la veritat és que ja ho he vist. En 15 jugadors pràcticament. La setmana ha sigut molt dura. Passada que no eren 90 minuts el dimecres, la tensió i la intensitat amb la que es va jugar, doncs mentalment va fer molt de mal a l'equip. Hem tingut baixes, Uri Serra aquesta nit amb pràcticament malalt ha tingut que jugar uns minutets. Bueno, la veritat és que no tenim una plantilla molt llarga, però bueno, hem de continuar competint, els resultats no han sigut negatius i els dels rivals i jo crec que continuo pensant que la setmana, potser el punt aquest al final, doncs, jo crec que pels mèrits del partit ha sigut el més just l'empat, però bueno, podien tenir 38 punts, estarien molt bé, però els 37 que portem després de la setmana i de jugar contra qui hem jugat, doncs els dono per bons, llàstima d'avui, però també el rival venia a jugar-se doncs, tot preparant doncs, durant la setmana un partit per ells vital, perquè perdre aquí avui hagués significat doncs, pràcticament dia 10 a la categoria, per tant, doncs, bueno, molt cansanci, moltes baixes, sobretot a mig del camp, on hem tingut que anar recomposant a mesura que anava avançant el partit, sobretot a la segona part a l'equip, masses coses negatives per intentar que l'equip estigués competint a un gran nivell i bueno, ens han guanyat 0-1 i res a dir. Sí, una jugada desgraciada, és un rebot, és una jugada, una falta que no s'ha de fer, però bueno, és gol i val, i són 3 punts per ells importantíssims, ja està, no s'ha de dir més, l'equip ha de descansar molt, perquè dissabte que ve tenim un altre partit a Sant Feliu i res, no tinc res a dir a l'equip té una actitud fantàstica, recuperarem gent, sancionats, algun lesionat i continuarem sent doncs, molt competitius doncs, per anar a Sant Feliu a guanyar doncs, 3 punts que ens arribi doncs, a aquesta línia dels 40 que pràcticament és el que et dona la tranquil·litat de cara a la recta final. Sí, això és la tercera, és la igualtat que hi ha amb aquesta categoria. Jo després del partit d'Europa sabia que aquest partit seria molt difícil perquè el Vilassar està jugant moltíssim i venia des del canvi d'entrenador amb 2 resultats, un empat a camp del Castelldefels, que és un bon resultat, i una derrota creant moltíssimes ocasions a casa amb l'Europa, que al final van perdre 1-0 amb jugada de pilota parada. Sabíem que ells venien a competir, sabíem que ells necessitaven els punts i nosaltres veníem, ja dic, el del dimecres, molta gent pot pensar que han sigut bàsicament, va ser entre descompte una cosa i l'altra, va ser una hora de partit, va ser molt desgaste i això fa doncs, que tot s'iguali, qualsevol pot guanyar qualsevol i tu mateix ho has dit. Pots guanyar, fer 7 punts de nou amb 3 equips que estan lluitant per jugar a playoff i perdre amb un equip que està lluitant per salvar la categoria.